Les organitzacions han de conèixer molt bé el món que els envolta per poder identificar les amenaces, posar mesures o inclús preveure-les i aprofitar les oportunitats. Només alineant les seves estratègies a les tendències de l'entorn, polític, econòmic, sociocultural, tecnològic, ecològic i legal, podran garantir l'èxit i la seva supervivència. De fet, el sector agroalimentari és un dels sectors que han d'estar molt més pendents d'aquests diferents canvis de l'entorn, principalment degut als canvis climàtics de les darreres dècades. L'única forma que tenen per poder sobreviure és aplicar o implementar tecnologia, innovació i creativitat per crear mesures per poder fer front i adaptar-se a les diferents climatologies. Però a banda d'aquests factors que anomenem del macroentorn, també han de tenir molt presents aquells col·lectius que poden exercir certa influència i condicionar l'assoliment dels seus objectius. Estem parlant dels anomenats stakeholders. Algun d'aquests agents que formen el microentorn serien els treballadors-treballadores, la clientela, els proveïdors, les empreses i organitzacions competidores, les entitats públiques, sindicats i un llarg etcètera d'agents que en cert moment poden exercir certa influència sobre les nostres decisions i sobretot sobre els nostres objectius. En les últimes dècades, aquests canvis han estat més profuns i més variats i, degut a la globalització, s'han transmès de punta a punta del món d'una forma molt més ràpida. En resum, les conseqüències han estat un empitjorament de les condicions de vida de la població, de les organitzacions i de les empreses i, sobretot, del medi ambient. Un dels principals canvis l'ha protagonitzat les tecnologies de la informació i la comunicació. Ho ha canviat tot, la forma de treballar, la forma de comunicar-nos, la forma de consumir. De fet, la tecnologia és un input, un recurs, i també és un output, un producte o un servei final. Tant és així que gràcies a la irrupció de les tecnologies de la informació i la comunicació ha generat un nou cicle econòmic anomenat economia del coneixement, que ha originat sectors i activitats econòmiques intensives precisament en informació i coneixement. Els principals sectors i activitats econòmiques de l'economia del coneixement són les tecnologies de la informació i la comunicació, el medi ambient, els serveis a les persones, l'oci i cultura, la recerca, el desenvolupament i la innovació i aquells sectors tradicionals que incorporen diferents elements de la resta, com per exemple el sector agroalimentari. Us mostrarem un exemple d'empresa que ha sapigut aprofitar les noves oportunitats dels diferents entorns. El celler de la placeta. Què tal, Mercè? Doncs molt bé, i benvinguda al celler La Placeta. Què ens explicaràs? Doncs t'explicarem com al celler La Placeta estem treballant des de l'agricultura ecològica, fent front al canvi climàtic i un petit projecte de recuperació de la fama d'un vi blanc. Segurament és el que necessiten els nous consumidors i consumidores. Precisament, les noves activitats intensives en informació i coneixement es veuen afavorides pels canvis en l'entorn sociocultural. Els nous consumidors i consumidores valoren principalment la salut, la transparència, la seguretat, la proximitat, com passa, per exemple, en el sector de l'alimentació. Però també en el sector del turisme i l'oci es valora la sostenibilitat i l'absència d'intermediaris. Tal com ens explicarà ara la Mercè, el seu model de negoci respon clarament als 4 factors de competitivitat: les tecnologies de la informació i la comunicació, la recerca, el desenvolupament i la innovació, la internacionalització i l'obertura de mercats i el desenvolupament competencial. El sector del vi és un sector amb una gran herència tradicional i des de la Placeta creiem que l'hem de respectar, però és evident que ens ajuda a avançar la incorporació de noves tecnologies. Per exemple, incorporació de les noves tecnologies dins el que és la cadena de producció, que ens permet arribar a uns nivells de qualitat, o incorporació de noves tècniques d'elaboració, reinterpretant aquesta tradició. Per exemple, la incorporació de noves tecnologies també ens permet obrir nous canals de comunicació, de venda, les xarxes socials, comerç electrònic. Això ens ajuda a crear vincles més directes amb el que és el client i bé, jo crec que per als petits productors, tant del món del vi com d'altres, és clau per poder enllaçar directament amb ells. Parlem, per exemple,
del que és el treball a la vinya, no? Algo que segurament vinculem amb encara algo molt més tradicional i amb poca tecnologia, no? Doncs bé, nosaltres ens estem trobant amb una gran amenaça que és el canvi climàtic, que pot fer que fins i tot molta gent s'estigui pensant que potser l'opció o la solució serà marxar. Per nosaltres la solució és quedar-nos i veure com ens adaptem. Doncs tornem-hi, les tecnologies ens ajudaran en això. Una herència que hem tingut ha sigut, teníem instal·lat el rec en algunes de les vinyes, segurament per un motiu diferent al que nosaltres entenem ara. Ens hem donat compte que degut al canvi climàtic plou més o menys el mateix, però plou tot de cop. Això ens provoca episodis d'estrès hídric a la vinya en moments de molta calor. Aquesta tecnologia, que és la del sistema un sistema de rec tancat i monitoritzat, el que ens dona l'opció és d'aportar aquesta aigua, la tenim emmagatzemada quan plou, i d'aportar aquesta aigua a la vinya quan la necessita, com a rec de suport. I el recurs més important que teniu per poder fer front a totes les amenaces que us poden venir, quin és? Doncs m'agradaria explicar-t'ho des de com nosaltres concebem el tema de la creativitat. Per mi la creativitat és el resultat de mantenir-te sempre curiós i connectat amb l'entorn. Això fa que tinguis la ment desperta i et faci generar noves idees davant de possibles amenaces. Per exemple, el fet de mantenir-nos connectats amb l'entorn ens va permetre descobrir que la zona on estem nosaltres, tot i que ara és coneguda a través del vi negre, era una zona molt coneguda pel vi blanc. Justament aquests ceps de raïm blanc que hem plantat de nou estan més ben adaptats als problemes que ens estem trobant amb el canvi climàtic. Doncs segurament també serà interessant veure com altres amenaces poden arribar a fer canviar el nostre projecte, perquè és important mantenir-te flexible. I és molt important continuar assistint a les xerrades que puguin haver sobre canvi climàtic o sobre fins i tot altres tendències de consum. Bé, l'altre dia vam anar a una conferència que ens deien que la gent cada vegada vol begudes amb menys alcohol. Bé, doncs tot això són reptes que crec que el sector hem d'afrontar i que la creativitat, curiositat, ganes d'emprendre nous reptes, hem de prendre com a cosa positiu. De fet, hem començat dient que les empreses ara més que mai han d'estar connectadíssimes a l'entorn. Per exemple, estem en el cas de l'agricultura, que té un fort impacte al canvi climàtic, però totes les empreses, siguin de les característiques que siguin, han de poder veure si venen calamarses per poder convertir aquestes en oportunitats. Mercè, com ha afectat la globalització a l'hora de detectar oportunitats? Nosaltres, tot i ser un celler molt petit, estem exportant en diferents països i estem a punt d'iniciar també l'exportació en nous. I ha sigut molt curiós perquè nosaltres encara no hem sortit a buscar-los, sinó que ens han vingut a buscar. Segurament aquest fet de veure-ho tot com d'una manera més global i tot més proper facilita aquest camí per a petites empreses com nosaltres. De fet, això que comentes és molt interessant, sobretot perquè precisament un negoci com la Placeta, situat als Guiamets, és un clar exemple com es pot obrir mercat i aprofitar així la globalització. De fet, hi ha molts negocis que pensen que el seu negoci precisament acaba on acaba l'aparador. Ja veiem que això no és així. Mercè, tots aquests factors que parles i que per vosaltres han estat oportunitats, creus que es necessiten una sèrie de competències, una sèrie de coneixements, habilitats, aptituds i actituds per poder-los aprofitar? Doncs sí, el petit equip que forma la Placeta tenim des de les competències tècniques, del coneixement per poder elaborar el vi, per treballar la vinya, etc., com les transversals, des de la creativitat, la predisposició a l'aprenentatge, que és superimportant, la negociació, etc. Precisament, les empreses i organitzacions necessiteu professionals competents per poder assolir la missió i poder aprofitar tots aquests nous reptes, no? Doncs sí. I entenc que necessiteu professionals implicats, no? O sigui, que aquests professionals tinguin un projecte de vida que els permeti, amb aquesta organització, poder alinear tots els seus objectius personals, professionals, emprenedors, etc. Així doncs, a banda d'aquests 4 factors de competitivitat, la internacionalització, les tecnologies de la informació i la comunicació, la recerca, el desenvolupament i la innovació, i el quart seria el desenvolupament competencial. Realment les competències professionals són les que ens ajuden a poder aprofitar els primers, sí o no? D'aquesta forma necessitem nous models de direcció i gestió que permetin captar, fidelitzar i desenvolupar tot aquest talent. Quan una empresa o organització ja té formulades totes les seves estratègies, ara caldrà
veure quins recursos i quines capacitats necessiten per poder assolir la seva missió. És evident que entre aquests recursos i aquestes capacitats n'hi haurà d'haver-hi de materials, com per exemple les matèries primeres i el capital. Però tal com ha explicat la Mercè, seran molt importants els recursos intangibles, és a dir, aquelles competències, entenent com a tals el conjunt integrat de coneixements, habilitats, aptituds i actituds necessàries per l'òptim acompliment de les funcions. Per poder gestionar precisament les competències necessitem models de direcció estratègica que posin el focus d'atenció en les persones. Posar les persones en el centre de l'activitat implica, en primer lloc, promoure el màxim nivell de la seva participació, tant en els aspectes estratègics com operatius. També implica posar el focus d'atenció en les competències, principalment per poder desenvolupar el que les persones saben fer i estan disposades a fer i a millorar. Marta, quan vulguis, això ja està preparat. Que bé! Anem a comprovar els recursos que ha posat en joc la Mercè. Bueno, què, Marta, estàs preparada per No començar el tas? i tant. Aquí parlant de competències s'han de veure quines poses en joc. És la millor part, la que m'agrada més. Doncs saps què? Que provarem el nostre blanc, no? Molt bé. Moltes gràcies. A veure. Oh, que bo. Què et sembla, Marta? Està clar que teniu un molt bon nivell competencial, Mercè. Mercè, com has acabat produint vins? Perquè em sembla que aquests no eren els teus orígens, oi? Doncs no, de fet, la meva formació, els meus primers anys treballant, estan relacionats amb l'interiorisme, amb el disseny d'interiors. I bé, era una feina que feia i que m'encantava. A través de conèixer la meva parella i de conèixer el món del vi, a través de la seva mirada, vaig connectar amb valors personals i, no sé, vaig creure que el món del vi podria portar un equilibri entre allò professional i personal que potser de l'altra manera no el tenia tan assolit, i estic supercontenta de portar dins un món que jo jutjava com a molt tradicional la meva part, doncs, creativa. I com definiries el treball en equip que teniu actualment? Doncs per mi és un engranatge que funciona superbé, i suposo que és perquè, tot i ser poc, som 3 persones, cada un de nosaltres està especialitzat en un camp molt diferent. El fet de ser 3 també fa que la comunicació entre l'equip, suposo que això després es podria extrapolar a empreses molt més grans, però la comunicació entre el que podrien ser els departaments d'una empresa gran, no? És molt, molt fluida. I quan jo tinc una estratègia de venda o vull obrir un nou canal de venda, tant l'enòleg com el viticultor estan al dia, doncs, de les noves promocions, de nous missatges, etc. No? Igualment, amb la definició del producte en si, jo no tinc, ara ja sí, potser, no? Després de 5 anys, però no tenia coneixement enològic, però està clar que és important prendre les decisions conjuntament, també, no? És evident que hi ha un pes de la part tècnica molt més gran, però al final hem d'acabar una miqueta tots veient aquell producte que sortirà, no? Quin perfil ha de tenir, i tots n'acabem formant part, perquè jo després el puc comunicar millor també. I el viticultor també pot prendre decisions a l'hora de fer unes coses o unes altres segons el producte que l'enòleg, no? està dissenyant o estem acabant dissenyant tots junts. Així doncs aposteu per una gestió participativa, no? Que més enllà que les persones siguin responsables o no siguin responsables de la part estratègica, és molt important escoltar la seva opinió. Sí, nosaltres ho considerem molt important, perquè ja no només com a professionals, sinó com a persones, no? L'experiència que tu pots tenir prèvia de coneixement d'un mercat que pugui funcionar o no, que té intuïció, doncs el fet de compartir-ho fa també la presa d'aquella decisió, a banda que després has d'anar analitzant altres coses, no? Però aquella primera intuïció, si la comparteixes, fa que sigui una miqueta més segura, no? També amb la
resta de l'equip. Abans parlàvem de la importància del projecte de vida de totes i cada una de les persones que conformen l'equip a l'hora d'assolir la missió i la visió de l'empresa. Què opines? Com feu aquesta conciliació de tots els objectius personals, professionals, inclús emprenedors de totes les persones que configureu l'equip? És un gran repte, no? Tenir tot l'encaix perfecte, no? L'encaix personal amb el professional, no? El que diríem la conciliació, no? De tot. I si a més els valors que la teva empresa transmet estan alineats amb els valors que tu personalment també tens, doncs aquest engranatge funciona molt millor. I com a persona crec que acabes aconseguint un equilibri, no? A veure, sempre hi ha alguna cosa que es pot millorar, evidentment, no? I sempre hem de pensar que és així per continuar assolint metes. Però quan arribes a aquest nivell és tot molt més fàcil, no? Tot surt molt més rodat. I és molt satisfactori quan arribes al punt de creure que amb el teu projecte i creure-ho fermament que amb el teu projecte estàs fent alguna més, només que un projecte de vida, sinó un sentit de vida, no? Aquests valors t'estan portant a aconseguir una cosa que li dona sentit a la teva vida, bé, llavors ja és genial, és genial. I si creus que són valors que construeixen en positius, com el tema de l'ecologia, de treballar pel futur d'una comarca, no? O d'una marca més general, que ja no és només la pròpia, o de recuperar alguna cosa per un territori tan petit com aquest, clar, tot això encara et fa sentir molt millor, tant com a persona com per a empresa, no? Tal com ha exposat la Mercè, posar les persones en el centre de l'activitat implica poder alinear tots els projectes, tant el projecte d'empresa de l'organització com el projecte de les persones que formen part de l'equip i, evidentment, amb el projecte territorial. Així doncs, la direcció estratègica en clau de competències permet aquesta alineació de projectes, però també permet poder treballar en xarxa i, evidentment, potenciar un treball cooperatiu. Anem a veure, ara amb la Mercè, què ha significat aquest treball en xarxa a l'hora d'assolir els seus objectius. Avui en dia es parla molt del treball cooperatiu en xarxa. Quins beneficis t'ha portat, Mercè? Bé, doncs, en el meu cas concret, no? En què segurament davant de molts temes empresarials em trobo una mica sola, no? O som un equip petit i de vegades et pots trobar una mica sol. El fet de treballar en xarxa ajuda a compartir molts maldecaps, ajuda a trobar moltes solucions, ajuda a crear fins i tot nous productes. A nosaltres no ha sigut el cas pel que fa al vi, però sí a nous productes de serveis que pot funcionar bé amb altres empreses. Nosaltres treballem molt en xarxa i dediquem temps i sí que a priori jo et puc dir que tenia el prejudici de pensar que era un temps que acabava perdent, perquè deixava de dedicar-me a fer factures, a passar pressupostos, etc. Però em veig ara tot el positiu que en podem treure. Estem dins una xarxa d'empresaris que es diu CAE 2020, que no hi ha cap altre empresari del meu sector, però amb qui puc compartir això, que hi ha moltes problemàtiques o fins i tot aportar solucions. Treballem amb xarxa a través de la marca de l'ADO, treballem amb una associació que es diu Priorat Enoturisme, que és només amb temes d'enoturisme aquí a la comarca. S'ha treballat en xarxa des de la comarca i nosaltres estem dins d'aquesta associació també per aconseguir que el Priorat acabi sent patrimoni de la humanitat a través del seu paisatge. O sigui que el benefici és molt i molt gran. Potser no el pots comptar, no? Però potser per això tenia jo aquest prejudici i segurament el tenen moltíssims altres empresaris. Però al final el resultat és molt bo. Podria posar exemples molt ràpids de beneficis directes d'aquest treball en xarxa, com per exemple tota una sèrie de cates en un museu fets durant 2 estius consecutius fins al moment, amb una empresa que és turística i nosaltres complementàvem aquestes visites turístiques amb vi i acabàvem amb vi. O tot el tema de l'exportació, si no forméssim part d'aquesta xarxa i treballéssim per crear aquesta marca conjunta, segurament seria molt difícil haver obert aquests canals. De fet, hi ha moltes maneres de materialitzar el treball en xarxa i cooperatiu, sobretot a l'hora de formar equips interdisciplinaris, multidisciplinaris i intradisciplinaris. Un exemple d'aquesta manifestació és la intraemprenedoria.
L'entreprenedoria, que és un concepte àmpliament reconegut en països anglosaxons i americans, implica que una persona, un treballador o una treballadora, pugui iniciar un projecte dins d'una empresa sota el paraigües d'aquesta empresa. D'aquesta forma, l'empresa el que guanya és en innovació i creativitat i el treballador i treballadora pot iniciar el seu propi projecte comptant amb uns recursos, ja sigui amb temps, amb diners o amb suport tècnic, per part de l'empresa. També pot ser que un treballador i una treballadora puguin anar a una empresa a proposar un projecte que vulgui iniciar dintre d'aquesta. Preguntem-li a la Mercè si coneix algun tipus d'iniciativa creada a través d'aquesta manifestació de l'emprenedoria. Te podria explicar dues coses amb les que ens hem vist nosaltres vinculats, i no és tot l'equip i no té a veure amb fer vi. Un dels membres de l'equip de la placeta, juntament amb una altra persona, ha decidit invertir per complementar els serveis del celler, i seria en el camp de l'enoturisme i seria un tema d'allotjament. O sigui que esperem que d'aquí poc la visita a la placeta es pugui complementar amb també un allotjament. I després, juntament amb un hotel que ofereix packs d'enoturisme, estem creant una nova manera de vendre aquests packs. Hem reinterpretat aquests packs. Llavors ha sigut, des de la placeta, un dels membres també de l'equip, en aquest cas sí que he sigut jo, treballant amb una treballadora de l'hotel, hem creat un producte conjuntament representant a les dues empreses. Tot el que ens ha explicat la Mercè evidencia que per fer viable un model de direcció estratègica en clau de competències és necessari un tipus d'organització, un tipus d'arquitectura organitzativa molt més orgànica, molt més natural, on la comunicació vagi en totes direccions, no només de dalt a baix, i un tipus de lideratge que sigui molt més participatiu. De fet, es necessita més aviat un colideratge, on realment les persones que lideren els projectes proposin, no donguin ordres i tinguin una gestió molt més per competències i no tan funcional o per objectius. Bueno, Marta, moltes gràcies per la teva visita. Nostres gràcies a tu, Mercè, ha sigut un plaer. Igualment. Ens veiem. Adéu. El model de gestió per competències consta de 5 fases. La primera intenta respondre quin equip humà necessitarem. Per poder saber quin equip humà necessitem, tenim que definir els perfils professionals de cada lloc de feina. Un perfil professional ha de tenir els següents elements. En primer lloc, les funcions, que estan referides a què fan al lloc de feina. Després, les tasques, que és com realitza aquestes funcions. Després, les competències específiques, que serien aquell conjunt de coneixements, habilitats, aptituds i actituds que es necessiten precisament per poder realitzar aquestes funcions i aquestes tasques. També podem definir les competències corporatives, que serien aquells comportaments que s'esperen dels valors de l'organització i que, per tant, haurien de tenir de forma transversal totes les persones de dins del mateix equip. Per últim, podem contemplar altres aspectes que l'empresa valori o que sigui imprescindible per poder desenvolupar precisament aquestes funcions i tasques. Per exemple, títols oficials, trajectòria laboral en un càrrec similar, condició física, certificats i carnets, permís de conduir i un llarg etcètera. La segona respon a la pregunta de quina manera seleccionarem aquest equip humà. La manera més òptima per captar aquelles persones que encaixen millor amb el perfil professional que prèviament hem definit és a través d'un procés de selecció per competències, és a dir, a través d'activitats que posin el focus d'atenció precisament amb aquestes habilitats, aquests coneixements i aquestes aptituds del candidat o candidata. Es realitzen a través precisament d'activitats com poden ser les dinàmiques de grup, els roleplays, etc., i les entrevistes per competències, sempre que permetin observar anticipadament de quina manera aquest candidat o candidata acabarà posant en joc les competències requerides quan estigui treballant precisament al lloc de feina. A partir del capital competencial propi del candidat o candidata que hem pogut identificar, a través precisament de totes aquestes proves o activitats, es realitzarà el contrast amb el perfil professional requerit i la persona finalista serà la que demostri un major encaix. Un cop incorporada en el nostre equip, entrarem dintre del període de prova, que també es pot vincular amb un pla de millora d'aquelles competències que no encaixin amb el perfil. Evidentment, en un procés de selecció es selecciona el millor o la millor entre els millors, però possiblement no hi ha cap candidat o candidata que encaixi amb el 100% del perfil requerit.
Amb la tercera fase, descobrirem de quina forma podem avaluar l'acompliment de les funcions del nostre equip humà. Durant tota la trajectòria d'una persona dins l'empresa, és molt important seguir contrastant el perfil requerit amb el propi capital competencial, sobretot per assegurar-nos que estem fent la nostra feina d'una manera òptima. Això ens permetrà identificar aquelles competències que són fortes i també les que hem de millorar. L'objectiu és dissenyar un pla de desenvolupament a curt i mig termini. La quarta fase ens permetrà dissenyar un pla de millora competencial. Un pla de desenvolupament competencial o un pla de millora contempla qualsevol activitat en l'àmbit formal o informal que permeti posar en joc la competència que necessitem millorar. Per exemple, accions de formació, activitats socials i culturals, intercanvis amb altres professionals, accions de suport com per exemple mentoring, coaching, assessorament professional i un llarg etcètera d'activitats que ens pressionen precisament a posar en joc aquells coneixements o aquelles habilitats que ens costen. Dins un pla de millora, evidentment, hem de tenir els objectius, les accions i les estratègies, el calendari, els recursos i les persones implicades i els indicadors de resultat. I amb la cinquena trobarem diferents maneres de retribuir el capital competencial de les persones del nostre equip.